Hola, avui vinc a compartir amb tu un tema que sembla una mica complicat, però tingues paciència, aguanta fins al final i ho entendràs. Vinc a compartir amb tu Gènesis capítol 6, els versets 5 i 6. I diu així la paraula de Déu. El Senyor veié que la maldat dels homes anava creixent per tota la terra i que la inclinació dels seus pensaments més íntims era contínuament cap al mal. El Senyor li va saber greu d'haver fet dels homes de la terra i li va doldre dintre seu. Avui trobem el Déu de l'univers veient com la malícia de l'home havia corromput tota la seva creació. Era tal la malícia que va decidir eliminar-ho tot i a tots, excepte Noé. Per això, en el seu moment, Déu mana construir a Noé una arca on introduir una parella de cada animal viu i després entrar-hi Noé, la seva esposa, els seus fills i les esposes dels seus fills. No estava tot perdut. Aquest relat, que dura diversos capítols al Gènesis, acaba amb que finalment, després de 10 mesos i mig dins l'arca, surten a l'exterior. Molt possiblement coneixes part d'aquesta història. Doncs bé, l'aprenentatge d'aquesta història commovedora és entendre com funciona aquest procés a la nostra vida. Mira, quan arribem als peus de Déu, quan tu i jo arribem i reconeixem que Déu és el nostre Senyor, venim tal com som, plens de pecat i acumulació de maldat. Tot això queda net gràcies al sacrifici de la creu de Jesús, però indudablement, abans de poder ser utilitzats a les mans de Déu, hem de passar pel nostre propi diluvi. T'explico. Abans de sortir al món, tot allò dolent ha de desaparèixer. És aquí on entra el procés restaurador de Déu a les nostres vides. Veus? Quan algú es converteix, neix en ell o en ella un gran desig de servir a Déu. Això és fruit del gran amor que ha experimentat i del fet de sentir-se perdonat. Però tots hem de passar per un procés d'inundació, perquè en aquella espera l'amor de Déu en nosaltres es perfeccioni i puguem sanar tot allò que hem de sanar per després sortir a una vida nova que Déu té preparada per a nosaltres. Aleshores, potser ara entens per què experimentem aquells moments on sembla que Déu no ens parli o no estigui amb nosaltres. Justament és en aquell precís moment que cal aturar-se i veure si necessitem una inundació. Sabem que Déu és sant i ell busca la nostra santetat. És necessari que tinguem els nostres moments d'inundació, ja que a mesura que avancem en la nostra intimitat amb Déu, veiem cada vegada més la necessitat de ser nets que tenim de tota la nostra naturalesa. Sabem que per naturalesa pequem. També és lògic que entenguem que, davant de certs fets que Déu ens dona, es requereix cada vegada més alt nivell de santetat. No és que mai més pequem, amb tota seguretat ho farem, però sí que el nostre nivell de santetat, en aquella espera enmig del diluvi personal, ens porta a eliminar tot allò dolent de nosaltres, restaurant-nos amb l'únic propòsit de preparar-nos per tot allò que vindrà. El que vull dir és que a major responsabilitat que Déu et dona, és necessari que tinguis més unió i una santitat més forta que abans. I això ho podem veure una vegada i una altra vegada a l'Antic Testament, quan Déu, si ho recordes, escollia, preparava i enviava, recordant que l'únic veritable que importava, per sobre de tot, era mirar-lo a ell, amb el propòsit de, al veure'l, recordar què és la verdadera santetat. Així doncs, alegrem-nos ara, quan haguem d'esperar, perquè l'espera és la preparació d'alguna cosa més gran a les nostres vides.
si ho volem. Si aquest vídeo t'ha beneït i creus que t'ha ajudat, dona'ns un m'agrada i comparteix amb altres persones. Subscriu-te al canal si encara no ho has fet, per tal de que molts més puguin arribar a escoltar el missatge de Déu cada dia. Que tinguis un dia molt beneït.